Després d'un any de reclamacions, l'Associació Cosmètica Artesana de les Terres de l'Ebre, ACATE, aconseguirà el primer obrador cosmètic públic de Catalunya. L'espai s'ubicarà a l'antiga Cambra Rosera de Deltebre, un edifici que l'Ajuntament destinarà, amb ajuts del Fons Generation, a l'emprenedoria i l'associacionisme. La construcció permetrà que les artesanes no hagin de recórrer fins a 400 quilòmetres per poder produir els seus productes, com ho han de fer fins ara. L'obrador, que estarà situat a la Rosera, a Deltebre, ha sigut una fita molt important perquè realment no existeix a Catalunya un obrador públic compartit per a fer cosmètica artesana, i la veritat que estem molt contents i orgullosos després de la nostra lluita i reivindicació, que en si tampoc no ha sigut tant de temps, i l'Ajuntament de Deltebre, ja que creava aquest espai d'emprenedoria en femení i jovent, no?, pues va encabir dins del projecte aquests tres espais per a poder elaborar els productes artesans de les Terres de l'Ebre i de més enllà, si cal. L'associació gestionarà aquest obrador públic compartit. Per aquest motiu han fet una crida als diferents artesans i artesanes del territori a sumar-se al projecte. La diferència que hi ha entre l'obrador públic compartit és que, a diferència d'altres obradors que han a Catalunya, aquí el que passa és que es compartiran els recursos. Mitjançant els socis d'ACATE se contractaran totes les persones necessàries i se gestionaran totes les analítiques o tot el que faci falta del projecte perquè l'artesà només s'hagi de preocupar d'adquirir aquests ingredients i poder treure la marca al mercat. Tot i això, ACATE continua treballant per canviar la normativa que regula la fabricació de cosmètics. Segons Drago, un impediment per als artesans i artesanes que coincideix amb la regulació de productes a gran escala i de manera industrial. No trau que tenim que continuar complint en la normativa de l'Agència del Medicament. I, com bé indica el nostre nom, nosaltres som artesans. Estem dins d'un decret d'artesania de la Generalitat de Catalunya. Aquesta és una altra de les línies que s'ha de solucionar, perquè realitzem artesania en petits lots, però després l'hem de legalitzar com les grans indústries farmacèutiques, no? Per tant, ja estem en Parlaments, en el delegat de govern, per a que fiquen solucions, i de moment la resposta que ens ha donat és positiva i que es fiquen a treballar. L'edifici de l'antiga Cambra Rosera de Deltebre iniciarà l'activitat el primer trimestre del 2025.